Responsables de PADIS treballaven aquest dijous per acabar d'enllestir les obres de renovació del bar de l'edifici del Gra de Granollers. La Fundació de les Franqueses ha guanyat el concurs per gestionar aquest espai. Un establiment cobrirà les seves portes el proper 16 de setembre sota el nom La Gata Parda. D'aquí 15 dies obrirem les portes i esperem que la gent el pugui sorprendre, tota la decoració i tots els detalls que hem intentat que hi hagin de ja la marca de la casa, de la marca del Gato Verde, que ara té nòvia i és la gata parda, i per tant esperem sorprendre a tothom. El bar manté l'essència del restaurant El Gato Verde, que des de fa un any la Fundació gestiona el Teatre Auditori. L'objectiu és que aquí puguin treballar alguns dels nois i noies amb discapacitat que formen part de PADIS. Precisament, alguns d'ells també han col·laborat aquests dies a decorar el nou espai. Els nois el que volem és contractar-los, no? O sigui, el lloc de pràctiques i la part de formació amb els professors es fa al Gato Verde, i aquí el que volem és generar llocs de treball per als nois. No? Hem estat mirant els colors que hi havia i vam pintar totes les taules de colors. Falten moltes coses per fer encara, però en comparació com estava abans, ha millorat molt. La inauguració oficial serà el proper divendres 15 de setembre amb una festa amb membres i col·laboradors de PADIS.